Andrés Carretero, director del Museu Arqueològic Nacional, i la seva subdirectora, Carmen Marcos, van rebre la visita de l'alcalde de Llíria, Manolo Civera, junt al majestuós mosaic dels 12 treballs d'Hèrcules. Desperta una verdadera emoció poder estar junt a un tresor, junt a una joia de Llíria, que gràcies al Museu Arqueològic Nacional se conserva en unes condicions extraordinàries i que permet fer aquest recorregut del nostre avantpassat, conèixer-nos millor i saber que tenim un futur extraordinari des de la nostra ciutat. Encetar un marc d'estreta col·laboració amb el prestigiós museu que alberga una obra tan singular per a Llíria i visitada per turistes de tot el món ha estat l'objectiu d'aquesta primera presa de contacte. Estem molt agraïts al director i a la subdirectora per aquesta acollida i, evidentment, necessitem tindre un contacte directe a dependre de qui està, que són la màxima autoritat nacional en el que és la conservació i difusió d'aquest patrimoni arqueològic, i Llíria hem de dependre molt i hem d'estar en aquesta estreta col·laboració amb ells, en aquesta estreta relació, per a poder anar sumant i anar posant en valor tot el nostre patrimoni. Tot perquè el centenari de la troballa del mosaic a la coneguda com a Caporcar de Llíria siga un esdeveniment amb la major difusió i col·laboració que permet augmentar el valor del patrimoni històric referencial que té la ciutat. El patrimoni històric és el futur de la ciutat de Llíria. Hi ha que pensar també que mosaics amb la representació dels treballs d'Hèrcules hi ha molt pocs. Han aparegut alguns recentment, però així i tot encara no arriben al nivell del de Llíria. I el de Llíria, a més, és un dels més complets. Es representen els 12 treballs d'Hèrcules, es representa l'escena central d'Omfàlia completa i, a més, es representa també allò simbòlic, que és l'habitació del senyor, l'habitació principal de la casa. Llíria i el Museu Arqueològic Nacional comencen a caminar junts en el centenari dels 12 treballs d'Hèrcules.